L'Agència Espacial Europea ha instal·lat a l'àrea metropolitana de Barcelona la primera incubadora d'empreses de tecnologia de l'espai dins l'Estat. Gestionada per Barcelona Activa, l'ESA Business Incubation Center preveu acollir unes 40 start-ups, tant locals com internacionals, que basin el seu negoci en l'ús de sistemes o tecnologies espacials per a aplicacions terrestres. De moment n'hi ha 4 que es dediquen a aspectes tan diversos com l'ús de drons per a l'agricultura, les energies renovables, solucions software per a la gestió de grans volums de dades o la connectivitat d'internet per satèl·lit per a comunicacions rurals i marítimes. Les xarxes de treball i les sinergies que s'hi pretenen crear són alguns dels elements claus que atrauen les empreses. Creemos que es el sitio ideal para apoyar la investigación y desarrollo de lo que hacemos aquí. Creo que se junta todo perfectamente porque esto puede ser un perfecto clúster de inteligencia y desde Cataluña poder exportar todo este tipo de telecomunicaciones o nuevas tecnologías a prácticamente cualquier parte del mundo. L'ESA Vic neix de la col·laboració público-privada i de la cooperació de diferents entitats locals, comarcals i estatals, i ho fa amb la intenció de crear un entorn empresarial i tecnològic que faci de l'àrea metropolitana de Barcelona un referent a Europa. La puesta en marcha de ESA Vic Barcelona pondrá una vez más de manifiesto el liderazgo de esta área metropolitana. Yo creo que tenemos un área metropolitana que tiene una gran capacidad, ¿no? Nos lo hemos de creer, pero es que tiene una gran capacidad vinculada con la innovación y con la tecnología. Aquest centre, situat al Parc UPC del campus del Baix Llobregat a Castelldefels, se suma a la xarxa de 4 espais d'incubació i acceleració que Barcelona Activa posa a disposició d'emprenedors i empreses de la zona.